Tot aquest món ja és ben divertit, ja no hi ha amos ni criats. Ara els qui manen parlen amb tu sense cap mena de recança. No és pas allò de l'esclavitud on era un tort mirar el teu amo. Ara fan xerrameca, cops a l'esqueneta i algun cigarret i fins i tot al bar una cerveseta. Va ser un dia com avui, a les 3:10 de la matinada, quan en el seu pis, en el carrer Sostres, allí en el districte de la Salut, en el barri de Gràcia, a Barcelona, l'Ovidi va decidir descansar. En aquell moment, l'amic Antoni Miró estava dibuixant en la seva taula de treball aquest dibuix que tenim així, que després ha esdevingut un quadre, un dibuix que l'Antoni d'alguna forma sabia que no acabaria, perquè estava al costat de l'Ovidi i estava en la seva taula de treball, dibuixa aquelles eines que l'Ovidi utilitzava per treballar en el seu dia a dia, el seu bolígraf i la flor que tenim, i sobretot un llibre de poesia que l'Ovidi estava llegint en aquells dies. D'alguna forma, el que transmet Toni en aquest dibuix i sobretot en la cita que acompanya al dibuix i que diu Betlan l'Ovidi em posa a dibuixar coses seues en la seva taula de treball. Respira feixugament fins que amb un silenci ben delicadament es diu delicadament adeu i per sempre, tot ben senzill i ben trist. Doncs aquest llibre de poesia evidencia també allò que sentia l'Ovidi per la poesia, que pensava que tenia la convicció de que era un arma de transformació social i fins a l'últim moment el va acompanyar la poesia. A més, si se'n recordeu de la cançó de l'Ovidi de les meues vacances, que ens demanava que en morir el portaven al seu poble, que podia estar en el barranc del Cinc, en la cançó ens deia allò de que li portaven el millor llibre de poemes d'aquell poeta que creieu, és per anar passant l'estona amablement. D'alguna forma l'Ovidi havia interioritzat tant la poesia que l'havia fet seua, ho havia dit en les seues cançons, havia escrit molta poesia i en la seva taula de treball, com bé ens dibuixa l'Antoni Miró, tenia poesia. Doncs la pregunta que es podríem fer és què va passar en l'endemà de la mort de l'Ovidi. Hem parlat ja d'aquest moment en el qual l'Ovidi ens deixa, però d'alguna forma la seva mort fa que nasca el mite de l'Ovidi i aquest mite a poc ha anat esdevenint el que finalment ha sigut, que és que l'Ovidi s'ha convertit en un clàssic que ningú ja pot negar la seva aportació de la seva obra. Doncs mireu, el dia següent tots els mitjans, tota la premsa escrita, ja no tan sols dels països catalans, sinó de l'Estat, van obrir amb la notícia de la mort de l'Ovidi en la seva portada. Vos llegiré els titulars. La cançó Se queda sin Ovidi, El País. Se apaga la voz de Ovidi Montllor, El Mundo. El cáncer se lleva a Ovidi Montllor, La Vanguardia. Ovidi Montllor mor als 53 anys, El Punt. Adeu a la veu de la cançó, avui. I podríem continuar amb Levante, La Verdad o el periòdic del seu poble, El Ciudad d'Alcoi. Doncs en aquest moment naix el mite de l'Ovidi, que ha esdevingut un clàssic, i els amics contínuament l'han anat recordant a l'Ovidi per a fer-lo present. 5 anys després de la seva mort, el seu amic Antonio Gades escriu en una noteta que també conserva Toni en l'arxiu de l'Ovidi, i escriu este text que m'agradaria dir-vos, que ens fa entendre com d'estimat era l'Ovidi per als seus amics, que diu així: Ovidi, ¿quién soy yo para escribir algo sobre ti? Solo digo y te prometo que acaricio tu ausencia día a día y sigo oyendo tu afonía como una de las mejores melodías. Fuiste para todos nosotros el fiel amigo. Fuiste más que amigo, compañero. Doncs així recordaven els amics a l'Ovidi. I és que, com vos comentava, ja ningú pot negar la força de l'obra de l'Ovidi, un creador que va fer 13 discos en vida, que va participar en el rodatge de 42 pel·lícules, que va participar en més de 30 obres de teatre i que ens va deixar dos llibres escrits en la seva àmplia trajectòria. D'alguna forma podem dir que l'Ovidi és un autèntic obrer de la cultura, un treballador apassionat de les paraules, però sobretot també de la cultura. I l'Ovidi, vull que anem a recordar-lo amb cançons, amb poesia, que és el que ell també va treballar, i després fent-nos un vi tots per a homenatjar-lo. A l'Ovidi li passaven coses molt curioses, que és el que m'agradaria parlar-vos ara per a que tinguem aquest record positiu i alegre de l'Ovidi. I m'agradaria contar-vos unes anècdotes
Algunes d'elles estan arreplegades en el llibre que vaig tenir l'oportunitat de fer sobre l'Ovidi, i m'agradaria contar-vos en dos, una que està en el llibre i una altra que no està, però bueno, que així podrem conèixer molt bé quin era el sentit de l'humor que tenia l'Ovidi. Doncs l'Ovidi, com sabeu, viatjava molt per el seu treball, perquè tenia presentacions de pel·lícules, feia recitals en l'estranger. Doncs ell, quan estava de viatge, a mi el sentit de l'humor que li caracteritzava, s'enviava postals a si mateix, les enviava des de Berlín, des de Roma o des de Rússia. I quan tornara d'aquest viatge que havia fet l'Ovidi i arribara al seu pis en el carrer Sostres de Barcelona i obrira la bústia, es trobaria aquesta postal que ja us dic, s'havia enviat l'Ovidi des de París o des de Berlín. Hi ha una d'elles que és especialment... té un sentit molt especial, que és aquesta que teniu així, que m'agradaria ensenyar-vos. I és que, com sabeu, l'Ovidi va fer un disc en el Teatre Olímpia de París que per a ell era molt important, perquè en aquest recital, com us comentava, enregistrava un disc, era molt important perquè l'acompanyaven dos bons amics d'ell, com era el Vicent Andrés Estellés i la Maria del Mar Bonet, i perquè a més perquè en el Teatre Olímpia havien passat tota la gent que li havia agradat a l'Ovidi de la cançó. Doncs l'Ovidi, estant allà a París, abans de fer aquest recital al Teatre Olímpia i d'enregistrar aquest disc, es va enviar aquesta postal que demostra molt bé el sentit de l'humor que tenia l'Ovidi jugant amb si mateix, que diu així: «Xaval, abans de fer l'Olímpia t'envio una abraçada, desitja'm sort». Doncs l'Ovidi, quan tornava a Barcelona, es va trobar aquesta postal desitjant-se sort a si mateix que s'havia enviat des de París. Aquestes coses que feia l'Ovidi, que tenia un sentit de l'humor magnífic. I una altra anècdota que m'agradaria contar-vos de l'Ovidi, ja per abans de donar pas a Miquel Cruz, que ens llegirà un poema dedicat a l'Ovidi, després a Jordi Gil, que es farà unes cançons dedicades a l'Ovidi, i també després a Feliu Ventura, que es farà també unes cançons dedicades a l'Ovidi. Abans de donar-vos pas, m'agradaria contar-vos una altra anècdota de l'Ovidi que em va contar el Paco Muñoz. En un viatge que va fer amb ell per a fer un recital, van parar a dinar en un bar de carretera. Doncs l'Ovidi, a mi se sentit de l'humor, es va aproximar a la barra i va demanar mig entrepà. L'Ovidi tenia costum de demanar-se mig entrepà quan anava per ahí a dinar. El cambrer li va dir: «Mira, senyor, així en este bar no podem servir-li mig entrepà. Si vostè vol, li servim un entrepà sencer». L'Ovidi, que era molt tossut, li insistia al cambrer: «Ja, però jo és que vull mig entrepà». I el cambrer li tornava a insistir: «Senyor, sí, però és que en este bar només podem servir-li un entrepà sencer». L'Ovidi tossut: «Però jo vull mig entrepà». I el cambrer: «Però només li podem servir sencer». Imagineu-se la dialèctica, que si mig entrepà sencer, i en un moment l'Ovidi fa callar al cambrer i li diu: «Mira, xaval, jo he sigut cambrer com tu, així que vaig a dir-te el que has de fer. Jo què t'he demanat?» I el cambrer li respongué: «Mig entrepà». «I tu què m'has dit?» «Que només li puc servir sencer». Doncs mira, com jo t'he demanat mig entrepà, tu m'has dit que només me'l pots servir sencer i jo t'he insistit tant, al final la decisió és meua. Tu el que has de fer és el següent: agafes l'entrepà sencer, el poses damunt de la barra i el partixes en dos. Com jo t'he demanat mig entrepà i tu m'has dit que només me'l pots servir sencer i jo t'he insistit, agafes mig entrepà que jo t'he demanat, me'l poses en un plat, però me'l cobres sencer. Quan vingui un altre client, agafes l'altre mig entrepà i el tornes a posar i el tornes a cobrar. I així, d'un mateix entrepà, el cobres dues vegades. En aquell moment, el xaval m'imagina que pensaria: hòstia, que acaba de descobrir-me este tio que ha parat en el bar a dinar, que m'ha muntat un poll entre el mig entrepà i l'entrepà sencer i que m'ha fet descobrir que d'un entrepà el puc comprar dues vegades. El cambrer es va quedar així pensatiu i li diga a l'Ovidi: per tant, què fa, senyor? Li posa el mig entrepà? Què penseu que li diga a l'Ovidi? L'Ovidi li diu: l'Ovidi li diu: ara te'n vas tu i el mig entrepà a prendre pel cul. Se'n van anar del bar, no van dinar allí i van acabar dinant en un altre restaurant. Doncs aquesta anècdota demostra molt bé quin era aquest sentit de l'humor que tenia l'Ovidi, divertit, amb els seus amics quan estava viatjant, que compartia amb tota la gent que el rodejava i que d'alguna forma crec que és la imatge que hem de quedar-nos de l'Ovidi com el gran creador que va ser en l'àmbit de la cançó, del cinema, del teatre i de la poesia, però també amb aquesta persona increïble que a banda d'escriure, al meu entendre, algunes de les millors cançons de la música europea, era un tio divertidíssim i li passaven coses supercurioses. Doncs a mi s'esperi de recordar a l'Ovidi, vaig a deixar-vos amb Miquel Cruz, que es llegirà un poema que li ha fet dedicat a l'Ovidi i que de segur que us agradarà. Així que, Miquel, en voler, gràcies.
Bé, bona nit a totes i a tots. Jo torno ja a parlar de poesia, Jordi, i això. Jo no vaig a recitar un poema avui. No sé ben bé el que he fet. El text que he preparat per aquesta clausura de l'Ovidi Popular és una espècie de collage literari. Una adaptació en concret d'una de les parts més sexuals de Josafat, l'obra de Prudenci Bertrana. Va ser teatralitzada i a posteriori produïda per TV3. De fet, aquest capítol està al YouTube i m'he inspirat en ell. Paral·lelament, també he introduït un tercer personatge a partir d'un dels estudis sobre el mateix autor, de Prudenci Bertrana, fet per Joan Triadú. Un estudi autobiogràfic on parla de la part de Prudenci Bertrana com a pintor. Com a pintor, que en aquest cas ha estat transfigurat a partir del tercer personatge que introduïsc en el text, que és el Toni Miró. Bé, conté una mica per damunt de què va. Josafat, Valllovidi Montllor i Toni Miró, seguit de El desig de pintar. Narra la història del campaner de l'església de Santa Maria, l'Ovidi. El seu fanatisme musical i el seu desig eròtic reprimit esclaten quan coneix a la musa música, una prostituta àvida d'experiències melodioses, violentes, a la qual té relacions harmòniques al campanar de l'església de Santa Maria. La idea de sacrilegi i de culpabilitat l'anirà corsecant fins a fer-la mort, donar-li mort a la musa música, encara que no del tot. Comença. No era musa que renunciarà de cap i volta a la mort d'un home, i menys al de l'Ovidi. Repercutí el batall i Ovidi pujà de nou la graonada a l'escenari, dalt del tot del campanar, calmosament, seriosament, seguint l'ascens de les seues cordes vocals i mostrant una gran indiferència per la musa música. Però ella, de sobte, votà una altra vegada amb fervor. Aparta't, bagassa, vés-te'n. Silenci. Per altra part, els guanys de retratista no sols minvaven al coll, sinó que gairebé eren nuls. Toni hauria d'especialitzar-se en qualsevol altra branca de la pintura i no pas de la pintura industrial. «Pintaríeu un exbot?» li digueren com si li soltaren un vas d'aigua gelada des del darrere l'escenari, igual. «Per què no?», respongué. «Pintaríeu un rètol?» insisteixen. «Ho provaria», contesta Toni, acollonat per l'encàrrec de contemplar l'escena del seu amic vestit d'un dol negre, capellà, acaronant els pits de la musa música al compàs del pinzell, escorrent-se a cada lloança sexual dels amants, a cada melodia conjunta a dalt de tot del campanar. L'encàrrec. No havia pintat mai lletres ni les podia sofrir. La simetria, la netedat, la proporció, la línia correcta, prinfilada, eren coses antitètiques al seu temperament. No se'n sortirà pas d'aquell rètol de l'Ovidi Popular enmig de ple recital. Un tango, una mirada, una història, unes vacances de fa 21. Qui sap? Mentrestant, l'Ovidi cridant: «Vés-te'n, fuig!» «No, Ovidi, ja no. Per què?» contestà la musa amb veu enlluernadora, refregant-se amb ell sinuosament. Es notava l'ondulació rítmica del seu respir a cada plec del cos femení que tenia entre les mans. Endins seu s'escoltava el seu jo poètic que xiu-xiuejava a cau d'orella de l'amant. T'he vist per uns moments, lògicament, m'has vist. Voldria altra vegada tornar-te a veure, senzillament això. Si trobes a faltar paraules a l'escrit, no és per culpa meua. Jo inicio el poema. Si el continues tu. De sobte, l'Ovidi es llençà sobre ella.
No tornaràs a dir. La penetra, la frega, la grimpa, l'ensomia i finalment la canta. Apareix Toni a l'escenari amb rostre pàl·lid. No ha pegat ull en tot el matí. El rètol de l'Ovidi popular enmig del campanar, amb les cuixes de la musa entre les cordes, fou un turment. Una mena de feina expiatòria, un maldar horrible realitzat amb la boca amarga per no poder tocar, sumit en un embrutiment carnal i amb el deliberat propòsit d'abatre el seu orgull, de punir-se, castigar-se per la seva defecció del lloc sagrat de l'escena a mig pintar. Finalment, Ovidi l'agafa i l'ofega, amb la pressió de com quan cantava amb la gola seca. Una garrotada, bogeria, amb números funestos. No tornaràs més, te n'has d'anar i no em facis més cantar mai més. Encara que la musa música, com nimfa ressorgida del Mediterrani, s'incorporà i amb veu parsimoniosa pronuncià: que no voleu recitar-me mai més, amics, amats? Ja sembles la del cansat. Has emmudit el teu pinzell per no poder acabar aquesta escena brutal. I tu, Ovidi, després d'aquest viatge que m'has pegat, retornes al meu llit, com si res haguera passat? Senten dins tot el jovent cantant i cantant, i fins i tot, ara en un film tan interpretat, arran dels teus estimats països catalans. Has deixat el pavelló al coll ben alt, més que les pintures murals del campanar, i com tu bé deies en carta al teu amic amat, ací dalt, ací baix, ara tot creix, criatures, plantes, arbres i fins i tot, sense voler, nosaltres. Què farem? Moltes besades i salut. Gràcies. L'Ovidi, com sabeu, també podem gaudir de l'exposició L'Ovidi Popular d'Antoni Miró, que és una exposició que està rodant per més de 50 municipis i que d'alguna forma avui tenim la possibilitat, i estos dies tenim la possibilitat de gaudir d'ella, la tenim en part així en la sala de baix. Així que us convide a que conegueu el treball de Toni sobre l'Ovidi. I ara, res més que donar-li pas a un cantautor, un autor de cançons que coneixem tots, amic personal de l'Ovidi, de la mateixa generació, a Jordi Gil. Moltes gràcies. Gràcies, bona nit. He llegit aquestes dues cançons. També voldria dir... No hi ha cançó sense poble, ni poble sense llengua. L'Ovidi és cançó, poble i llengua. Ai, Ovidi, el teu cant passejar per les Rambles sense temps de l'estival negui. Caminem al teu trot entre flors i mancances, d'enyorances marcides i tendres, dels amors i els amics. Ai, Ovidi,
recorda el port de Barcelona, al passeig de Colòmbia al Parc Güell, on l'essència present d'herbes de la Mariola fa reviure la flaca memòria sense que passi el temps. Ai, Ovidi permanent, ai, Ovidi necessari, ai, Ovidi tu i el Toti, la barca nova i el vent. Na, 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 ai, Ovidi, recorde l'estona virulada, recitant versos de les Telles, Joan Fuster, Papa Seid i el Sagarra, una tarda d'aquell mes d'abril, a dintre d'un cafè. Ai, Ovidi, arriba en un sentit martinete que allunyava els mals de tot el món, amb la mateixa veu de denúncia i dolor, la tendresa i l'angoixa d'un geni, cantava Camarón. Ai, Ovidi permanent, ai, Ovidi necessari, ai, Ovidi tu i el Toti, la barca nova i el vent. Na, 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 na. Ai, Ovidi, si ens agafa la fera feroce que s'escapa del lloc seu marcat i ens deixa sense dents el poder dels fantoches, tornant a l'esclavatge de nou, perdent la llibertat. Ai, Ovidi, caldrà tornar-hi de les vacances i ficar-se de la part dels bons, que dura encara la vida dura i salvatge, dels qui decreten i dels qui manen, robant-nos sempre a doll. Ai, Ovidi permanent, ai, Ovidi necessari, ai, Ovidi tu i el Toti Soler, la barca nova i el vent. Na, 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 na. Soc un coetani de l'Ovidi, no hauria cantar la cançó que vaig a cantar, perquè és una cançó d'ell, més que res per prudència. Però estic segur que l'Ovidi em perdonarà la meva temeritat infinita. Encara que sí que crec que les noves generacions ho deuen de fer, deuen de versionar-lo per honrar la seva memòria. I ara, quan acabi aquesta cançó, li donaré pas al meu estimat amic i company, Feliu Ventura,
pel que tinc la sort i l'orgull de fer-li avui de telonero. M'aclame a tu, paret de terra sola, arrapa els teus ginolls amb ungles brutes, invoque un homo secreta consigna, mare de pols, segresta d'esperança, mentre el gran foc o la ferocitat segueix camins, segueix foscos camins, m'agafa a tu os que més estimava i canta el jorn del matí il·limitat. El clar camí, el pregon idioma, un alfabet fosforescent de pedres, un alfabet sempre amb la clau al pany, el net destí, la sendera de llum. Sempre a la nit il·luminant enter un vell futur, una augusta contrada. Seràs el ren que fa pujar el pa, seràs el sol i seràs la collita, seràs la fe i la medalla oculta, seràs l'amor i la ferocitat, seràs la clau que obre tots els panys, seràs la llum il·limitada, seràs confí on l'aurora comença, seràs forment d'escala il·luminada. Na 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 na. Seràs l'ocell, seràs la bandera, l'himne fecund del retorn de la pàtria, tros esquinçat de l'emblema que puja, seràs l'ocell, seràs la bandera. Jo pujaré piament els graons i en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. Jo pujaré piament els graons i en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. Na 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 na. I en arribar al terme entonaré prec dels vents que em retornava sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. Bueno, primer de tot dir que Jordi ha cantat abans perquè ell ha volgut, jo volia cantar primer, I me pareix també graciós que cante una cançó, acabe cantant una cançó com el M'aclame a tu, que és un poema d'Estelles dedicat a la ciutat de Xàtiva. Moltes gràcies també. Per això ara m'agradaria fer una cançó de l'Ovidi. Ja sabeu que l'Ovidi ha significat molt per a molts de nosaltres, per a mi ha significat molt, amb molt de significat,
perquè d'alguna manera he après a escoltar la poesia d'una determinada manera, a escoltar les cançons d'una determinada manera, a fer-les d'una determinada manera, explicar-les d'una determinada manera, i això és el que he intentat fent durant tots aquests anys, que crec que no ho he aconseguit del tot. Però m'agradaria fer una cançó de l'Ovidi que, com que van tindre la dissort de no poder tindre més publicacions d'ell a partir dels anys 80, el que sí que tenim són un grapat de cançons, un corpus de cançons que parlen d'una època, aquella època d'allò que diuen la transició, que és molt pareguda a l'època que estem vivint ara, una època de transformacions, de constitució, d'intent de constitució d'una realitat nova, de canvi de règim, si volguem dir això, i d'alguna manera les seues cançons encara ens serveixen de consciència per explicar-nos unes quantes coses que ens passen ara. Aquesta cançó que cantaré ara de l'Ovidi és una cançó que és una conversa de l'Ovidi amb els poderosos, i ara podria ser una conversa que nosaltres tenim, això, el 99% de la població amb vist 1% de la població que s'ha fet rica amb la crisi, no? Mentre nosaltres ho passàvem malament. I a mi m'ha donat la sort també, aquesta cançó que va fer l'Ovidi, a mi m'ha donat la sort de poder tindre una conversa amb Alfonso Rus, cara a cara, explicant-li unes quantes coses. Ahí va. A tu t'emprenya molt que jo et tinga mania, va com va. A mi m'emprenya molt que tu vagis fent cria, va com va. A tu t'han dit preciós, a mi m'han dit tu calla, va com va. I jo no vull callar mentre tu tens la tralla, va com va, va com va. A tu t'han dibuixat, jo trenque la ploma, va com va. A mi m'han fet ple d'odi, a tu t'han fet de goma, va com va. A tu t'han dat l'herència, a mi m'han dat la vida, va com va. A mi em toca lluitar, a tu prendre't la mida, va com va, va com va. Si jo no en tinc per mi, si tu no en tens mai prou, va com va. I ets tu qui reps de mi, jo de tu cobre un sou, va com va. Si jo ja m'he cansat d'anar vivint dient el va com va. Pensa que sols diré fins que més no podré el va com vull, com volem. Si jo ja m'he cansat d'anar vivint dient el va com va. Pensa que sols diré fins que més no podré el va com vull, com volem. Bé, i aquesta última cançó per al Toni Miró. Crec que no hi ha una manera més gràfica d'explicar la soledat que això, no? És sempre molt complicat fer una cançó a un amic que no està, però crec que és més difícil fer tota una sèrie de pintures
a un amic que no està, no? I gràcies a això, gràcies al Toni, al seu esforç de sempre, amb la seva obra, però també amb l'antologia, amb la difusió de l'obra de l'Ovidi, que potser un dia hauríem de reeditar, no? Ja tocaria. Gràcies a això hem pogut continuar, també com dia el Jordi Tormo, hem pogut continuar tinguent durant 21 anys postals de l'Ovidi que ens anaven arribant des de les seues vacances, no? El que ha passat amb l'Ovidi, el que hem fet entre tots amb l'Ovidi ha sigut una cosa molt gran. I tenim espais com el que tenim, en el que estem ara, no? Un espai dedicat a ell, al seu treball. Però a banda del que es pot tocar, del que es pot mirar, hi ha unes altres càpsules de memòria simbòliques que són les cançons, però també són l'esforç de molta gent arreu del país, el país de l'Ovidi, el nostre, els països catalans, per aconseguir que la seva obra, que a causa d'aquella transició que parlàvem, en què tant van perdre els nostres pares, no quedarà diluïda la figura de l'Ovidi, que en la meva opinió, sempre en la meva opinió, de cantant i d'estudiós dels cantautors, és un dels cantautors més importants no només en la nostra tradició sinó en la tradició europea, perquè com ningú sabia ajuntar la cançó, la dicció i l'acció. I no hem fet més que un exercici de justícia. És un personatge molt important, té un corpus d'obra molt important per a la nostra cultura i havien de posar-lo en el lloc que li pertocava. Això, la primera espurna d'aquell foc la va encendre el Toni, afortunadament. Després els que estimàvem les seves cançons van fer allò de l'homenatge als 10 anys, lo de l'Ovidi se'n va a Palau, als 10 anys de les vacances, que va servir per a que nosaltres mateixos, la generació que havíem pogut tindre l'oportunitat d'anar a veure a l'Ovidi en directe, jo ho vaig fer moltes vegades, ens retrobàrem amb la seva obra, que ens l'havien amagat des de l'any 80. I ara el que hem fet amb els 20 anys de vacances és aconseguir això, que 20 anys és una persona sencera ja, 20 anys. Hem aconseguit que gent que no l'ha escoltat mai i no el podia haver escoltat mai perquè no va coincidir amb el temps amb ell, hagi gaudit de les seues cançons i après coses noves amb les seues cançons, fins i tot versionant-lo, cantant-lo. I amb això, també com dia el Jordi, hem aconseguit que l'Ovidi siga un clàssic, que hi hagi dos clàssics, no? L'Ovidi clàssic, l'Ovidi Publius Naso i l'Ovidi Montllor d'Alcoi. I una cançó que parla d'aquesta soledat, la soledat de no tenir-lo, no tenir-lo així ara, perquè està per tot arreu. Està per tot arreu, està de vacances i ens va enviant postaletes de quan en quan, però sobretot de la soledat. Això parla de la soledat de quan estem a punt de fer coses importants en les nostres vides, no només la gent que es dediquem a treballar les cançons o a treballar la pintura, sinó a tots els oficis, no? Però en el meu cas, o en el cas del poema d'Estellers que cantaré ara, que parla de la soledat, parla d'aquella soledat en la que comencem a crear un poema o una cançó o una pintura. I xicotet jardí de cada dia on anem, que és la nostra soledat, on només entrem nosaltres. És veritat que hi ha gent que es passa en aquest jardí més temps de lo que toca, això també és veritat, però és un jardí al que cal acudir perquè és el jardí que ens permet encarar la nostra llibertat. Doncs això, una cançó per al Toni pensant en l'Ovidi, allà on estic allí soletes segurament fent cançons o altres coses, no volem saber-ho tampoc, de Vicent Andrés Estellers, d'aquell poeta que creieu. Soledat. Preservemos la meua soledat com un gran vel acaricia i tente. Ningú no sap el que a ella li dec. Ningú no sap el que a ella li dec.
un sentiment feroçment solidari amb qui pateix, amb qui espera en silenci. Un pas d'amor per la mort i la vida. Un pas d'amor per la mort i la vida. Cosa total, universal, principi, defensa molt la meua soledat, el meu racó petit de cada dia, el meu jardí o el meu convenciment, el meu jardí o el meu convenciment. Si el deixa un jorn em moriré aleshores i el deixaré arribat el moment per la més gran soledat i reducte, per la més gran soledat i reducte. Cosa total, universal, principi, cosa total, universal, principi, cosa total, universal, principi, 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 principi. Gràcies, Feliu, gràcies, Jordi. I ara, si us voleu acompanyar, tenim un vi preparat per a poder gaudir i recordar l'Ovidi. Visca l'Ovidi! Tot ben senzill i ben alegre, en creure un mort, jo no un he mort. Faré vacances, faré vacances, el color negre que m'estime se'n vindrà en mi. Jo sou de negre, beveu conyac i vi cassalla, i si m'arriba el pressupost, beveu bon whisky, ràpidament emboteu foc. Soc valencià, i amb una capsa de cartró, si no és molèstia pels amics, fiqueu la pols d'un servidor i el millor llibre de poemes d'aquell poeta que creieu és per anar passant l'estona amablement i al mateix temps aprendre a viure, conèixer coses i més coses per la propera cançó a fer. Porteu-me al Coll, que és el meu poble, i allà on comença el barranc del Cinc, prop d'un romer deixeu-me ja, així tindré l'aroma bo, i a prop també del rierol,
Així a les nits amb la quietud vindrà la música. Mireu també de fomentar els berenars a la muntanya, s'aproparan per fi a mi dolces xicones i despistant com qui no vol alçaré els ulls entrant pels peus, arribaré fins al seu cor, res d'adeus ni de records, vaig de vacances, vaig de vacances.